vivia feliç. Treballava, cantava i ballava. Fa anys i panys que un drac es va presentar pels voltants de la vila. El drac era un monstre terrible que pels ulls i per la boca treia unes flamarades que ho rostien tot. La bèstia es feia i es menjava tot allò que trobava. El rei va cridar els seus soldats perquè pregonessin al país el seu problema per si algú cavaller el podia ajudar. Thank you.
tant li va tocar la princesa.
La Júlia i la Luna.